Cornellà ha augmentat els seus serveis per a la gent gran amb la inauguració de la residència Teresa Duran, ubicada a l'avinguda Salvador Allende i que ha comptat amb la presència de la consellera d'Acció Social i Ciutadania de la Generalitat de Catalunya, Carme Capdevila, i de l'alcalde de la població, Antoni Balmont. Bueno, la residència és magnífica, jo crec que hem aconseguit sobretot fer un equipament molt funcional però que també té molt de caliu. Jo crec que totes les persones que hi residiran agrairan primer que tot molta llum, molta funcionalitat, però també, el que he dit abans, una residència que és molt acollidora. La tercera residència amb la que comptarà Cornellà, que entrarà en funcionament a principis del 2010, tindrà capacitat per a 150 places i actualment s'estan portant a terme els treballs constructius de la part interior d'aquest nou equipament, que albergarà una residència i un centre de dia. Aquesta residència va més enllà del concepte exclusivament de places residencials. Aquesta residència el que vol és ser una plataforma de serveis per atendre totes les persones, les persones grans, evidentment, amb necessitats de suport. Aquesta plataforma de serveis els hi ha de donar aquest acolliment residencial quan això sigui necessari, però també ofertar aquelles places de centre de dia, places respir, perquè les famílies que són cuidades o les persones en situació de dependència que són cuidades pels seus familiars puguin disposar en un moment determinat d'una plaça per poder tindre aquell espai o aquell temps que necessiten per ús personal, però també atenció de serveis de bugaderia, serveis de menjar, etc., per totes les persones amb necessitat. L'acte, a més, va servir de preludi per al pregó de les festes de Sant Ildefons, ja que la consellera Carme Capdevila també ha estat l'encarregada de donar el tret de sortida a les celebracions del barri. Jo crec que la idea que ha fonamentat tota aquesta residència, aquesta plataforma de serveis, és encomiadable i crec que, a més, està ubicada en un barri que donarà resposta també a un equipament que estava tancat durant molts anys i que també aporta valor en el propi barri. Aprofitant la festivitat, la residència ha realitzat una jornada de portes obertes al llarg del dilluns 12 d'octubre per a que la ciutadania conegués les noves instal·lacions adreçades a la gent gran.